Això és Campixa, un podcast de cultura popular creat per Can Galta i la Lira, dos equipaments situats a Sant Andreu de Palomar, dedicats a la creació, difusió i conservació de la cultura popular. Això és Campixa. Com deu funcionar això, vull dir? No ho sé, suposo que és parlar al micro. Si faig així se sentirà, en plan, potser sí, no? Pot Crec ser, que sí. però... Qui sap? Clar, jo tinc el mòbil Hosti, jo no. sense molestar, perquè no fos cas que vivi a la taula i de cop i volta Fot aquí la resta. Clar, és que al ser noves, vull dir, jo no sé com funciona. Jo sempre el porto en silenci, Ah, això molt que no, àvio. a mi no m'importa. Jo porto més en vibració. Alguna cosa farem. Doncs dona-li, comença tu. Jo? Mateix? Sí. Som-hi. Val, doncs... Això és Campixa i avui parlarem del 23 d'abril. Home, aviam, el 23 d'abril. Diràs la diada de Sant Jordi, tio. A veure, això és del El dia de l'amor. Per mi el dia del llibre i la rosa. És el dia de l'amor. Però per què? Per què ha de ser el dia de l'amor? Vull dir, jo puc no tenir amor i puc tenir una diada. No fa falta que sigui l'amor en parelles, eh? Amor a un germà, amor a una amica, amor a una mare, amor a un però- pare. I no tinc família? Què? Amor a tu mateixa. Vale, aquí m'has pillat. T'ha pillat, però... Jo crec que és part del que representa la llegenda, l'amor de parella, de Sant Jordi amb la princesa. Però no sempre està la parella, no sempre estarà ni... Jo dic el que crec, que és, Bueno, és per ja t'ho la repeteixo. llegenda. Home, jo crec que la diada de Sant Jordi queda molt millor doncs perquè diada de Sant Jordi queda com majestual, no? Queda espectacular. És Clar, com per penjar una diada foto a de Sant Instagram, Joan, no? diada del... Bueno, jo no faig servir molt aquestes coses, però que sí. Igual. Que no posaràs a l'Instagram avui 23 d'abril, dia de l'amor. Perdona, doncs el dia de l'amor te'n vas a celebrar el Sant Valentín aquest, que és una castellanada que ho flipes. Però Sant Valentín no és d'aquí, el dia d'aquí que celebra l'amor és el 23 d'abril, Sant Valentín és dels anglesos. I per què hem de celebrar l'amor un dia quan el podem celebrar cada dia? Pues perquè algú va dir que el dia 23 és el dia de l'amor i es celebra, però jo ho celebro cada dia. T'has informat de qui era aquest algú? No, i no m'interessa. Ah, col·lega! Mira, jo t'ho explico. Se suposa que Sant Jordi doncs, era un militar romà d'origen grec, que es va convertir en el cristianisme. Joder. I llavors doncs, se celebra el 23 d'abril, 23, no 24 ni 22, la seva mort del 303. Va fotre un viatge llarg, no? I qui el coneixia, el Qui el 303? coneixia, exacte? Pues jo crec que ningú. No ho sé. El que em pregunto és com haurà derivat o sigui, aquest home l'any 303 a l'any 2022. Algú ho sap? Perquè jo no en tinc ni idea. Ja, és que ho poses en un llibre de Sant Jordi no sé què i a sobre saber, devia Clar, estar, clar. és que ni en català, ni en castellà, ni en anglès hauria estat escrit allò. Estaria això en grec. Estaria en grec, s'estudia alemany o el que a sigui. l'institut i- O en llatí, perquè era grec cristià. Exacte. Depèn de com, ho escriure un capellà. Exacte. Però clar, aquesta història és... I la història és de veritat o és de mentira? Perquè... A veure, Era la història- un drac, filla o sigui, meva. Quina estem parlant d'història? La llegenda que s'explica als infants o la història de la història real? La història del Per xaval que va morir. començar, qui s'haurà llegit la història real d'aquest home? Qui sap, hi ha gent molt estudiós en aquest món. Pot ser que hi hagi algú que se Gent que sàpiga. s'avorreix molt. No, però és gent intel·lectual, a vegades saber la història. Bueno, jo prefereixo saber la llegenda, perquè és així com més perfecta, és més tranquil·la. Final feliç. Exacte, no? Típica princesa que està allà, auxili, ajudeu-me! I els pobres ciutadans no sabien a qui més alimentar i van dir, princesa, toca a tu, perquè cada dia ens toca No, algú. i això mira. no va ser així. Ah, no? I com va ser? No, per un sorteig va acabar sortint la princesa, però altres dies havien sortit altra gent del poble. Però i per què la princesa, vull dir, el rei li va dir, sí, cap problema, que vagi la princesa. Vull dir, si ets algú de la reialesa, senyor, per favor, conserva la teva... Però per una vegada que el rei es posa a la mateixa altura que els del poble, Ja, doncs però deixem-ho el problema és que estar. el rei la va cagar aquí. És que això només passa... El rei tenia poder per dir, no, tu no vas. Per això la princesa no volia canviar-se per ningú. Va dir que li va tocar a ella i que cap endavant. I no es volia canviar per ningú del poble. Jo ho hagués fet, sincerament. Ui, soc Jo, la si soc de princesa, la hasta luego. reialesa, em quedo en el meu castellet, amb la meva piscineta i els meus servents, i que em facin de tot, perquè et dic jo, que quin pal haver-me de suïcidar pel poble. O sigui, jo sent reialesa, jo sent poble, òbviament, que vaig allà i com... Jo sent poble i sent reialesa m'amago i que vagi un altre. El problema és Clar, que- imagineu-vos això, que hagués passat a la vida real.
És que seria molt fort. Però clar, a la Aviam, vida real... jo Jo crec que la gent s'hagués anat de poble. Hagués dit, vinga, que vagi bé. Jo veient com anem ara en aquest 2022, m'ho espero perfectament que en alguna d'aquestes ens vingui un drac i ens mengi a tots. O sigui, Sí, ja... això podria ser. Home, però si a Barcelona hi ha molta Clar, més gent però que la tu, cosa és, aquest Hi haurà Sant Jordi- més sorteig. Doncs, o sigui, per què surt així i fa patapum, ximpum, apareixo, mato el drac i me'n vaig de rosites. I cap a casa. Què vol dir això, senyor? No, per què? Mai millor dit. O sigui, per què? O sigui, no entenc, I per això, en plan, sempre s'expliquen les històries als infants de l'home salvador, de la princesa... I la princesa, mentrestant, què? S'estava menjant els mocs? Per què no podia ser la princesa? O, segur que, bueno, a hores d'ara segur que hi ha llegendes en què la princesa és la salvadora Sí, d'ella mateixa. i fotos Ja. de Sant Jordi a braços de la princesa perquè té por, Al revés. o al revés, el drac Sí. a braços de... i així. Sí, sí. Però bueno, Jo la història com així més surrealista que vaig veure va ser una que la princesa salvava el drac de Sant Jordi. Que va ser bastant graciosa perquè després què feies amb el drac? te'l quedes de mascota. segueix matant. No, te'l pots quedar. Te'l quedes de mascoteta. Sí. Fas com això, com els peixets. Els alimentes de tant en tant, perquè... No Una sé si cabra tenen per aquí, gaire una ovella intel·ligència. per allà, una vaca que s'ha perdut per la muntanya i ja està. Clar. Però això a Barcelona seria una mica impossible. Va, els porcs senglars. Mira, vés a buscar, corre, corre. Imagina't tenir un drac a casa a Barcelona. Imagina't a Sant Andreu. No. El drac no ve a Sant Andreu que ens destrossa el nostre poble, Exacte. Només faltaria. Bueno, Amb lo que bonic que és. No, però llavors la llegenda acaba amb... Com acaba? aviam, sempre s'ha explicat que acaba que surt una rosa, un rosal de la sang del drac, les roses més vermelles que ha vist aquesta princesa en la seva vida i que el Jordi li dona una rosa a ella i s'enamoren i no sé què, i I crec es que després el casen. Jordi desapareix, o sigui, Desapareix, directament. jo també ho havia A mi em llegit. sona que li dona la rosa, ella està en plan de, oh, una rosa, no sé què, super vermella, i després no sap res més. O sigui, Ja. Jo el que recordo d'això és la Rosa i Sant Jordi diu he de seguir. Cloc. Vale, la pregunta és, qui sap el nom de la princesa? Princesa. Uau, tia, acabes d'obrir un tema molt interessant. Que bèstia. El drac? Pues el drac, pues no li posem nom. El drac no Sant té Jordi, nom. I per què no? Pues el Jordi... I per què no li posem nom al drac, pobret? Bueno, a les cabres que van matar li vas posar un nom, pues se suposa Però per mitjanament... què van morir? Bueno, I el però... drac mor al final, és un personatge important. I la princesa no, que la princesa és la També. que... La princesa és la princesa. Quin nom li poses tu a una princesa? Per què no té nom? Potser podríem obrir una nova secció i anar preguntant a gent quin nom creus que hagués tingut la princesa en la llegenda. Clar, No és ara una tu idea. busca un nom que concordi amb el 303... Bueno, amb el 303 pot ser actual, perquè les llegendes Maria Pepita. són actuals. T'imagines? Sí, graciós, Maria Pepita, Sant Jordi i Maria Pepita. Sant Jordi i Maria Pepita. Seria molt graciós. Clar, perquè tu t'esperes un nom com típic, no? Com les princeses Isabel. Disney, però clar. No, com la del Cervantes, la Dulcinea. La Dulcinea. Sí, sí. Parece un tipus Isabela. Bueno, En aquella època el català no existia, Ha de pràcticament. ser català aquest nom, perquè estem parlant d'una llegenda que Ah, bueno, però, s'ha fet aquí a Catalunya, que és catalana, però... home, catalana, com tal... Bueno, no. Però nosaltres També ens és molt l'hem anglesa. apropiat. home, això sí. A Ens Anglaterra hem hi ha apropiat moltes amb totes cultures. les paraules. Clar, però per exemple nosaltres aquí diem Sant Jordi i a Anglaterra diuen Sant George. Clar, perquè és Perquè el és patró. La traducció. princesa, si aquí es deia Júlia, allà es diria... Julia. Jules. Exacte, vull dir... Aquí No, és Jolene, Espanya. com la cançó. Jolene. Ja està. És que... George i Jolene, ja està. I la cançó de Sant Jordi no tenia cap soldat. Per què havia de ser així? En plan, i la princesa en tenia, què? Molts. Tenia O la servents. princesa era un soldat, o... Si li manem els servents, ala, La tens soldat. princesa podria haver anat a matar el drac amb les seves serventes. Exacte. I així les dones, al poder. Toma ja. Ara, qui li ensenya a les dones en aquella època a lluitar? Ningú. O com aprens? Si no pots... Clar, et pegues a la companya, en plan... Bueno, anem a aprendre a pagar. Portem la llegenda a l'actualitat i les dones sabem fer absolutament... Això sí, això llavors sí. Llavors qui vulgui. Arribem a l'actualitat... Al 303, No, ens posem a l'actualitat i ja et dic jo que crec que seríem més dones que homes lluitant contra un drac. Jo crec. A mi crec que m'hagués agradat, veure una bèstia ferotge allà traient foc, en plan... A mi m'hagués agradat veure-la, no lluitar contra ella. Exacte. Des de lluny dir, hòstia, que maco, Que guai, apa, Déu. que m'agrada el que acabo de veure. Bueno, us quedeu aquí, jo me'n vaig. Imagina't pujar damunt de les seves
Com es diuen aquestes coses, les seves punxes que tenen al darrere? No, les banyes no. Les vèrtebres aquestes, no? El que sí. Bueno, sí, com la fila d'escames sortides de la pell que tenen. Et mataré! I els tios mirant-se des d'allà baix en plan... Bravo! I nosaltres com, vols veure com no? Toma, et foto un cop amb una escopeta del vàter i et mata. Escopeta del vàter. Clar, intentem no utilitzar les armes. Com que no? Mai. Les armes no van mai bé. Li podem donar un cop amb un llibre, per exemple, Mai. i deixar-lo... Guarda el trabuc. Bueno. Clar, no. Aquí ja... Aquí tu tens A mi és que avantatge. m'agraden les armes, o sigui... Home, també estaria guai posar una carretilla i mentre treu foc. Clar, agafes tota la cultura catalana i arrambes contra el drac. Per què no? Un gegant, un cop de gegant, no? Però si ja calés per fer un altre, tira-li cap allà i fot-li amb el gegant. És veritat, segur que al 303 hi havia gegants, en plan mal fets de la gent del poble. Ho dubto molt, sincerament. Us imagineu com devia Tu ser tens la proves de celebració? que no existien? I tu tens prova que existien? Si tenim gegants centenaris, per què no tenim gegants? Centenaris, filla meva. El més antic que hi ha crec que era del 1800 o per ahí. I O per- 600. No arribem a 303, encara ens queda molt. O sigui, Però encara queden no, un parell, però- com 10 segles com a mínim. Et diré 15. Ja, però tu imagina't, potser sí que existien, però que no hi ha proves materials, no ho saps. Exacte. Llavors, per això, jo crec, la meva opinió és que no existien. La meva és que sí. A més que no, perquè, nena, tenien palla. Palla i fusta. Bueno, I el però... pegamento no existia. El pegamento, qui sap, potser ho feien amb saliva. La saliva enganxa. La saliva enganxa. I tu com saps això? Típic paper que jugues quan ets petit aquí al camp, no? I endevines qui soc. Bueno. Ana, Doncs Tu que acabes de dir ara de quan ets petit, de l'escola, tu què recordes? preguntant que nosaltres tres vam anar a la mateixa escola, doncs... Mm. No sé, a mi Sant Jordi sempre m'ha agradat i sobretot m'agradava més quan anàvem a sisè, que ens feien muntar les paradetes per guanyar uns calarons per anar-nos en De colònies. Que per cert aquests diners no sé qui els gestionava, però jo no els he vist mai. I jo, mira, imagina't el que va passar, que jo ni vaig anar de colònies, que les vam tindre que pagar nosaltres a la nostra butxaca i el col·le no va posar res. Doncs crec que el Sant Jordi va ser una fallida bastant... No, però els diners no eren per la festa fi de curs, la que es feia allà mateix, era I per les la beguda. colònies. No, per colònies no era. A mi com a mínim em van dir que els diners... Era festa, fi de curs i no és sé que què. Com que és d'un altre any, segur que a ell el van timar i a nosaltres ens van dir una altra cosa. És que estic seguríssima. Possiblement. Jo crec que els diners... A mi com a mínim em van dir... Els A mi diners també em van van pel dir- sopar, punt. No, però, home, allà es guanyava més de... Posem un exemple, més de 200 euros es guanyaven Home, segur. i eren llibres nous, eren roses acabades de comprar, i la gent, els papis, mamis, tiets... I les roses eren bones, tant les de Carmel com les de veritat. Sí que ho eren, però... Perquè les mítiques roses de Carmel, vamos, o sigui, no n'he vist en cap lloc més que allà. No, i volaven, volaven. Era, o sigui, unes baralles hi havia, jo vull una, jo vull una altra. També s'ha dit que eren cares, però, hòstia, Costaven duraven 3 una euros cada setmana, una, crec que era. El que em feia gràcia és que hi havia una llista d'encàrrecs, per exemple, avui vull comprar-me el llibre de Jerónimo Stilton i els 7 portals màgics. Però bueno. El que sí. I jo el volia comprar, però hi havia un altre al meu darrere que també el volia comprar i que anava als nens i els deia, me'l podeu encarregar? I després la mama, doncs, no me'l volia comprar, doncs perquè ja el tenia segurament. I era molt Jo és que era graciós. més de gominoles, de caramels, i Sí, això. també. Jo els llibres no els hi feia molt de cas. Sí que m'acabaven comprant un, del típic del papa et compra un i la mama et compra una xutxer, però no em comprava el Jerónimo, jo em comprava la Tea Stilton. La Tea. Clar, és que aquí si obrim el món dels llibres també és un món, o sigui, clar, perquè estem parlant de llibres masculinitzats, personatges masculins, i les dones on són, no? I el dia de Sant Jordi, diada, dia del llibre, dia de la rosa, dia de l'amor, com li vulguem dir, hauria de ser un dia per tothom i no el típic que és regalar la roseta a la nena i el llibre al nen. A mi m'agrada més que em regalin una rosa. Em sembla com molt més delicat. Un llibre és com m'ho pots regalar cada dia. Clar. I una La rosa rosa és com també. més especial, és d'una ocasió a l'any o dues com a molt. Però una Un rosa- llibre és aniversari, un I llibre. per què no regales una rosa cada dia? Què té de dolent? Que sí, que són calés, igual que els llibres, però també pots fer, igual que pots regalar Però un un claver... un llibre per dir-ho d'alguna manera, te'l llegeixes, et dura un temps. Ja, Però és un doncs, regal s'ha molt de- més senzill. Una rosa és un regal d'una ocasió especial, una ocasió de dir, per exemple, ens casem, ja això ja molt, però o som parella o el que sigui. Una rosa és una cosa que es marxita i que no es queda aquí, que També. se'n va. També. El llibre es queda... Llavors la guardes, i jo ho vaig acumulant.
no roses de la flor de veritat, però sinó rosetes de cada any fetes de l'estanteria de casa del davant, al rebedor. Entro i vaig veient des del 2015 que en tinc una allà. Posadetes. Jo és que, Queda molt xulo. per exemple, les últimes que vaig fer, perquè amb la pandèmia no vam poder... Les vaig fer de paper. No podia sortir, vaig dir, doncs faig papiroflexa i li regalo a ma mare un ramillet de roses. Ja sé quin és. I ja està. Jo me'n recordo vaig fer un dibuix. Sí, la nostra... Va fer una rosa i un Jo dibuix. crec que pel confinament no vaig fer res. Què voleu que us digui? Nosaltres ho vam fer perquè jo no aguantava més estant a casa, saps? Però vaig dir, mira, no hi ha Jo- rosa de veritat, però... Jo al confinament em vaig dedicar a dibuixar. Dibuixa això, dibuixa l'altre. Jo, pues vale. Vale. Vaig dir, I cada dia. rosa als nois o no? Sí o no? Rosa als nois i rosa a les noies. Rosa a tothom, punt. Òbviament. Però tu qui li donaves la rosa? O a qui li dones la rosa? Amb Jo mare. és que et diré que mai he regalat roses. A mi m'han regalat roses i Quina sort. coses sempre han sigut homes qui m'han regalat roses. I de llibres, doncs mira, llibres no n'he rebut cap per Sant Jordi, ni un. Jo, mira, no et diré que no, però jo regalava roses a ma mare i a amigues. Comprava 3 roses i li donava a les amigues. O inclús va haver-hi un any a l'escola, a la primària, vaig comprar una rosa i li vaig regalar a les cuineres. Toma ja. Perquè ningú li va regalar i vaig dir, i per què no? Dic, aviam, tampoc és que ens portem malament ni bé, dic, però per què no? Un detall sempre es té. I sí, però crec que inclús li he regalat roses a l'Eric i tot, i és que a mi em dona igual. Sí que sempre han fet de regalar-li una rosa a la nostra mare perquè és el que li agrada i el llibre no el vol. Però a mi llibres me'n van regalar un l'any passat, el primer. És que és molt fort, eh? Des de molt de temps que es fa aquests dos camins. Home, llibre i dona rosa. Doncs no, que coi, tio, aquí les coses es canvien, no ens estem posant tan a tope amb el feminisme i que si les dones hem de tenir el mateix paper que els homes i, bueno, tots hem d'estar en llei d'igualtat. Doncs, tio, s'ha acabat. Regalem roses a tot Déu. I llibres a tot Déu. A tot Déu. Punt. És que També no hi ha més. preguntar abans del llibre perquè hi ha molta gent, jo el primer, que no li agrada llegir. I moltes Exacte. vegades et regalen un llibre. Aquí tens, ai, que guai, i el guardes. Punt. I no saps de què va. Et va regalar un llibre, et va agradar? Sí, moltíssim. Maquíssim, està allà a l'estanteria, decora, mira, el color blau combina molt bé perfectament amb la paret de casa. Clar, aquesta és l'altra. Bueno, jo tampoc som fan de llegir, però penso... A mi, per sort, quan em van regalar el llibre, va ser un llibre encertat, era així com un còmic d'una pel·lícula que a mi m'agrada molt, i van encertar i me'l vaig llegir en 20 minuts, Vaig agafar i una pàgina rere l'altra i vaig dir, mira, ja està. Primer llibre, mitjanament, que encerten que no escolleixo jo. Jo dels pocs que em vaig llegir va ser escollit jo. Home, m'he agafat aquest que m'agrada, regala-me'l, sisplau. O sigui, no regala l'avant, sinó el de la mà i me'l donaven aquest i la continuació a vegades també. I això, i després el guardava. I si no em van regalar 2 vegades un llibre, crec que va ser pel meu aniversari, pot ser, me'l van regalar i vaig dir, ai, que guai. Aquest és el problema, que has d'encertar el llibre perfecte el dia del 23 d'abril, si compraràs un llibre o no compraràs un llibre. Si no has de comprar un llibre, comprar una pulsera, comprar un punt del llibre, comprar qualsevol cosa, però encerta el regal. Sí, jo diria que aquesta és una mica la qüestió. A mi el que Compra m'agradava vulguis, eren les però pulseres, encerta. perquè sobre l'escola em feien així com manuals. Clar, aquesta és l'altra, que, o sigui, pel carrer tu et trobes paradetes d'esplais, caus, nens d'escola, d'associacions i qualsevol cosa, que no només venen llibres, vull dir, es venen moltes més coses que no són llibres i no són roses. Ja poden ser pulseres, poden ser coses de segona mà, xapes, qualsevol cosa, i a més que normalment és fet per aquesta gent, i que és allò que t'emportes i dius, us ho compro, no perquè em feu pena. Jo les he comprat de dir, o sigui, les necessites i necessites els diners, jo què sé, per un cau, per fer una excursió. Doncs t'ho compro i cap endavant. Clar, Això és perquè per el dia de Sant pena. Jordi també pots aprofitar i obrir-te... No, això no és per pena. a Per conèixer el pena barri. seria de, ui, t'ho compro perquè ho tens ple i ningú t'ha comprat i va, sóc jo la primera, no. Pot ser. Però comprar-lo, per Vòmits. així dir-lo, de dir, vull que tiris endavant el projecte que tens, encara que sigui una excursió, doncs t'ajudo a tirar-ho endavant. Clar, això és veritat. En lloc de donar-te només els diners i ja està, i que jo em quedi sense res, doncs és com un intercanvi. Tu em dones una figura, per així dir-ho, i jo et dono uns diners a canvi. Si me'ls deixes comprar. No, ja ho sé. Vol dir un intercanvi. I quin és el vostre moment preferit del dia de Sant Jordi? De tots els que hem tingut, del dia de Sant Jordi en El dia de general... Sant Jordi en general? No fer classe.
No fer classe, clar. Això us Ja està. passa a la gent que esteu estudiant amb coses obligatòries. No, Nosaltres- no. A tu també Jo- t'obliguen a fer classe. Jo no estic estudiant educació obligatòria i no fem classe. Fem 2 hores i després a celebrar Sant Jordi. Clar, però és molt diferent en un institut, no? Com en aquest cas, que llavors fas com... Potser fas les classes de primera hora del matí o a vegades no fas ni classe, però hi ha ambient al teu institut, hi ha ambient al teu col·le. I tant un col·legi de primària com un de secundària. Sí. Mm. I és interessant, penso. Però jo crec que em quedo amb 2 moments del dia, que seria el primer, a primera hora del matí, quan surts de casa, si has d'anar a muntar alguna paradeta o qualsevol cosa, o has d'anar a estudiar, fins i tot o a treballar, que passa perquè Sant Jordi a vegades cau en dies que són laborables i els dies que són festius que et tragues una mica doncs, la teva pròpia merda, perquè tot està tancat i només hi ha doncs, les botiguetes al carrer. Però bueno, els dies que són laborables a mi m'agraden bàsicament perquè surts al carrer i veus la gent que està molt estressada i va ai no, però és que jo he de col·locar això aquí, no, però és que això no havia d'anar aquí, no, però aquesta rosa que està aquí... O la gent que està senyera, a no sé primera quantos. hora buscant la millor rosa, el millor llibre, el Exacte. millor regal per qui sigui, i és com els veus allà, tot el carrer vermell de roses, de gent, de soroll. Sí, de soroll. El soroll és de Sant Jordi impressionant. és com especial. Sí, abans No jo... té res a veure amb els altres. La gent No. parla de mira aquest llibre que he trobat, mira mama quina rosa més maca, mira no sé què, mira papa el que m'he trobat, jo vull això, i així és Sí. meravellós. Jo és que pujar pel matí a vegades a les 7 del matí, que anava a l'institut, i vaig veure una senyora comprant una rosa a una paleta que no estava muntada, que tenia una taula. És que això passa, a mi m'ha passat. Jo he muntat coses i encara estàs ni posant ni la senyera, ni qualsevol cosa, o ni la taula, i et venen la típica dona gran. Ai, que maco això! Jo voldria per la meva neta, que us ho puc comprar? Però senyora, és que encara no han muntat. No, no patiu, mira, jo us pago, i a vegades ens ha passat que ens ha pagat com el doble del que li demanàvem. I és espectacular, aquestes persones, vull dir, jo estan al meu cor, o sigui, m'encanten, m'encanten. Però a l'hora de vendre les paradetes, quan anaves a l'escola, de hola, que vols donar rosa? Ai, què vens? No sé què, ai, què teniu? Jo em moria de vergonya quan et tocava al carrer, però jo em després et sentia reies. molt- Aquí estic jo, saps? Sí, I sí. soc la més gran del col·le. i La estic venent business. això. És que sí, totalment. És que ho veia i deia, sí senyora, estic venent. I ja està, no falta que em parlis com un nen petit de 3 Clar, anys. has de veure un xavalín de 12 anys i a vegades doncs, de 10 que estan venent cosetes i dius, ostres, una persona de 10 anys, en plan, saps? Que sobta trobar-te al Home, darrere clar. d'una paradeta. I és, no sé, és molt agradable. Si respira un ambient molt, molt xulo, molt maco. I a més, a última hora, no sé si us heu fixat, però a mi també m'agrada bastant, com a les 8 del vespre o així, que les parades ja estan plegant, i vas pel carrer, sobretot per Sant Andreu, que té com el seu encant de la terra i tal, i trobes tot de pètals, de terra... Sí, exacte. tot vermell, verd i coses sí, així, sí. és fantàstic. I l'olor que fa, L'olor que fa Que- les roses és L'olor que increïble. fan les roses, sí. que s'acaba tot el dia i passes per allà, on encara que hi ha gent, les paradetes o no, passes i olora a rosa, que és com, hòstia, és que passaria per aquí 80 vegades i m'agradaria agradant. A mi una cosa que m'agrada quan regalen roses, bueno, quan venen roses, és que no venguin la rosa només, sinó que la rosa vingui així amb el seu paquetet de sempre, però amb una espiga o amb una altra planta. Sí, totalment. Sobretot, Penso a el mi, mateix. no sé per què, però m'encanta l'espiga. Si no porta espiga no m'agrada. Si porta Però espiga, perquè és ja, que- 10 de Jo 10. diria que l'espiga fa una mica més i tot de rosa catalana. Jo Amb crec- la l'espiga és senyera, molt catalana. amb el llacet de la Sí. senyera li dona un toc. A més, l'espiga també em recorda a l'Andreu, al gegant de Sant Andreu. Sí. Això part. I és com ho penso i dic, és que això Això és Sant Andreu. Això és pàtria, tio. Això som friquis de ser catalans i mira, orgullosa que n'estic. Saps? Però a mi el que coses m'agrada així. és que et regalin una rosa així, una rosa tal qual, que te la donin sense... És com... Ni més forçat en fer-te el Sí, regal, però com- quan la veus amb el paper aquell transparent, amb l'espiga ben posada, amb el llacet de l'estelada i tot, és com, hòstia, és que tu has currat, has buscat una maca, una que estigui, no a la perfecció, perquè és impossible, però dir, hòstia, una que sàpigues que valgui la pena, és a dir, no em regalis una merda, però regala'm alguna que tingui valor, Sí. i és això, però no sé. I també me'n recordo a vegades per-li, fins i tot, agafar una corda, o sigui, un cordill, un paper, tallar-lo i posar una noteta. T'estimo molt, mama! I ho posaves. Això era com, ja 10 de 10. Feia la rosa perfecta. És que el dia de Sant Jordi jo no pararé de repetir-ho. I mira que no m'agrada gaire, i últimament ho estic com odiant bastant, no sé quin per què, però és molt xulo. M'agrada molt l'ambient que s'hi respira, sobretot.
però de cop i volta és una mica el Nadal, no? Tothom està feliç, tothom està content. Ja, això també és Fa- Una mica com... com de cringe, a vegades. Sí, a mi a vegades em falta com... No sé el què, però falta alguna cosa. Sí. Falta un punt... Però d'algo. suposo que és que quan anaves a l'escola amb la música que et posaven a l'escola, la típica cançó de Sant Jordi la princesa va salvar i no sé què, i així, Sí, així... i així les músiques de Sant Jordi i els soldats, hi havia l'ambient aquell, i quan sorties al carrer seguies cantant les cançons, i ara és com, ni les escolto, ni les canto, ni faig balls, ni tinc festa a l'escola, ni res, que és com, bueno, vaig a estudiar, surto i una rosa vale molt bé, però et falta aquell espíritu de dir, hòstia, que bé m'ho he passat al col·le, anem a passar el dia al carrer. Sí. I és molt diferent passar a Sant Jordi, per exemple, com és el barri de Sant Andreu o el barri de Gràcia, vull dir que a cada lloc se celebra diferent. Clar. Perquè a Sant Andreu omplim el que és la plaça de Orfila, sobretot, i la plaça del Comerç, i el carrer Gran, i la Rambla, que són llocs mítics, però tu vas a Gràcia, per exemple, i potser la plaça del Sol està igual. Ara m'estic ficant amb la gent de Gràcia, però bueno, no passa res. Clar, és que jo, per exemple, Sant Jordi crec que no ho he viscut fora de Sant Andreu. No heu passejat mai pel centre el dia de Sant Jordi? Diria No, que no. perquè me l'he passat passejant per Sant Jo recordo- Andreu. És que a Sant Andreu... Jo recordo Clar, és que anar un dia Sant fora de Sant Andreu Andreu, és va ser preciós. a Popasec només, i veure res. Paral·lel, 4 paradetes, en això que és petit a sobre, però 4 paradetes, olorar roses molt vagament, i això, res, i la gent passant tranquil·lament, o sigui, estava més de festa que comprant roses i llibres. Sí. I llavors això, i després vaig tornar a Sant Andreu, o sigui, vam anar, no sé per què, vam tornar, i al tornar va ser l'olor de les roses, l'olor de tot, i l'ambient va ser increïble, i vaig dir, surto al carrer. Jo sempre torno al barri. O sigui, és a dir, si jo sé que he d'anar a portar una rosa a la meva iaia que viu a Sagrada Família, vaig, em quedo 5 minuts per allà a visitar una miqueta, però sempre tornaré a Sant Andreu. Sant Andreu, el dia de Sant Jordi és... és el millor, és el punt de Sant Jordi. És el punt de la crem, no?, com diuen. Sí, però és que, clar, tu imagina, tu surts al metro i surts i trobes tota la plaça plena de nens, de gent, O fins i tot no al cridant, metro però dins, parlant, i s'escolta el soroll de la gent, aquest llibre, l'olor, veus tots els llibres, tot ple de... És que no hi ha llum, però, és a dir, ja com justament en aquell moment el sol dona exactament i fa com que la plaça brilli i és com, hòstia, Es troba a faltar, que maco. Es troba a faltar, perquè això fa 2 anys ben bé que no ho tenim. El 2020 no ho vam tenir, el 2021 Tampoc. va ser quan ho van aplaçar fins al juliol, si no m'equivoco. Sí, crec que sí. I aviam si aquest any, jo crec que sí. Jo espero que sí, perquè un altre Sant Jordi així sense res no m'agraden, Home, seria bastant trist 3 anys seguits ja. Perquè ja estem sofrint amb 2, jo com a mínim, i el tercer, aquest com a mínim espero sortir al carrer amb els meus amics, o sol, si fa falta, sortir i poder comprar una rosa. Només. Jo vull sortir de casa. El meu propòsit per Sant Jordi, anem a parlar de propòsits de Sant Jordi, és, per mi, sortir de casa el més hora possible abans de que es muntin les paradetes per tal de que pugui veure com es munten i tornar a casa ben tard, al vespre, per veure com es desmunta i com el terra del nostre poble ha quedat farcit de pètals de rosa. A mi també m'agradaria, el problema és que no em desperto pel matí. Sincerament, em costa I a molt. més que aquest Sant Jordi com amb dissabte, o sigui, tenim la sort de que la gent que normalment no pot gaudir de Sant Jordi, si Aquest no treballen en segurament dissabte, podrà. podran gaudir-lo. Quin és el teu propòsit per Sant Jordi, El meu Eric? propòsit és sortir amb els amics, millor, però si no sol, literalment, i anar a donar voltes per Sant Andreu, no té més. I després, si m'agrada una rosa, la compro. Un llibre, ho dubto molt, el compro. I segurament alguna pulsera compraré segur. I algun collar també. Perquè no sé per què, m'agraden, no les poso. O sigui, no porto res al mateix i mai me'n poso, me'n poso 3 dies. Però després me'l guardo i sempre m'agrada veure i dir, hòstia, aquest era de Sant Jordi. Tinc un d'Astúries, de per allà. Hòstia, aquest era d'Astúries. I tinc un altre de 2013, que és del col·le. I sempre els guardo i el tinc un calaix amb 3 o 4. O sigui, que el dia de Sant Jordi et dediques a comprar collarets. Alguns sí. Interessant, eh? Ostres. Són tradicions que no sé per què. Veu, no? Les tradicions catalanes som així, els catalans. I tu, Marta? No, el meu propòsit, tu imagina't, porto estem a maig, no? No, al març, perdó. Des de principis de març, que ja tinc el llibre pensat per la meva parella, ja el tinc a casa comprat. És veritat. Sí i no, perquè mon pare me l'ha pres, perquè li ha agradat ahir i se l'ha quedat, però ja se'n comprarà un altre. Des del març el tinc, des de principis de març tinc aquest llibre, Abans. i és saber si li agrada o no li agrada el llibre aquest. No, perdó. Ui, això és la bola que hem tornat abans, eh? Li O hauries sí, preguntat, o si més No, perquè sé que li agrada, i espero que no escolti perquè això. Jo també l'he vist i jo també No, estic segur que perdona, li agrada. porto des de febrer amb el llibre aquest aquí, Exacte. a casa, Ah, des de febrer. Fa més que el temps, eh? Des del 8 de febrer,
A casa? Però escolta, li regales el llibre? Clar, I ja. amb un llibre... Tornem les mismes, Per què a l'home el llibre? Perquè no li agraden les roses, a part que és al·lèrgic a les Doncs flors. li compres una leguminola. No li agraden No li les agraden les gominoles. gominoles. La millor opció sempre és el llibre amb El ell. noi amb el T'ho acceptem, Marta, Però no fos cas... No, però per exemple, o sigui, ell sap que a mi m'agraden les roses, però com que és inútil no me les compra i em compra un llibre. I sap que també és a dir que prefereixo més el llibre. Encara que no me'l llegeixi, prefereixo un llibre que la rosa. Perquè a mi la rosa... Bé, Ni fu ni sí. fa. A més que Doncs és una flor. Doncs molt bé, doncs la podies haver deixat al camp. això a mi depèn d'aquí, sincerament. Sempre, com he dit abans, m'agraden més les roses, però Aviam, depèn d'aquí. Si m'ho regales tu, m'encanta, perquè tu és la meva germana, però si m'ho regala, jo què sé, algú desconegut, és com... Home, clar, un Mai desconegut. que algú s'us declari el dia de Sant Jordi? Mai dels mai... He vist com amigues, entre cometes, Conegudes. meves, els hi regalaven roses i jo era en plan de... Les noies... I els per què a nois mi o no? Els nois a les teves amigues? Els nois a les meves amigues. Sí. I a mi en plan de... Pues jo me la regalo a mi mateixa perquè m'estimo molt. Ale, o li regalava jo a amigues que tampoc li havien regalat, que era com ningú te l'ha regalat, pues te la regalo jo. Un regal mutu, això a vegades... és Sempre va interessant bé. cuidar-nos, sí. Jo regalava llaminadures. Als meus amics li agafaven una rosa de xutxa i després me compraven una per mi. Normalment no me'l tornaven i va ser un... Porto 4 anys seguits. I no em regalaven ni una. Però jo Bueno, hi ha gent així. Sí, però no els hi culpo. Moltes vegades no portaven diners, s'ha de dir, també. Però no els hi culpo. Jo els hi feia perquè jo volia, no perquè volia una cosa a canvi. Llavors això, jo els hi feia i sempre els hi feia gràcia. Sempre sortia el comentari de ja m'agradaria que fos una noia. Pues jo agafaria la rosa i li diria, pues ala, vés-te-la a buscar i me la quedo jo. També. O sigui, quin comentari, m'agradaria que fos una noia. Pues te aquest- l'estàs regalant a algú que t'estima, encara que no sigui de manera amorosa, per així dir-ho, en plan d'amor de parella. Aquest amic vaig acabar ràpid, s'ha de dir. Però un detall, és un detall, és algo maco que fem pels altres. No sé, jo crec que seria pitjor no regalar-li res i dir-li, ale, feliç Sant Jordi, no? O sigui, t'estic fent un detall, valora-ho. I és que roses a col·legues mai he regalat. Sempre he regalat roses a les dues iaies, perquè són unes roses. No, jo és això, és que jo regalava roses a les meves amigues, a les més íntimes, i a ma mare, ja està. Però és que Igual. ni a les tietes ni res, perquè era com... Sobretot, clar. clar, era la nostra tieta, era en plan de, compro la rosa, dóna-li a la mama no sé què, té mama per tu una rosa. O el nostre pare arribava a casa amb 3 roses. Una És per veritat. mi, una per l'Eric i l'altra per la meva mare. I sempre en portava 3, o 2, o les que podia agafar de la feina perquè li regalaven a ell, Però sempre la portava per nosaltres i era, tinc 3, doncs una per cadascú de la família, menys per mi, que pues, te l'he portat jo. I si em portava 2 sempre era una per la nostra mare i una per compartir. Si sempre Els germans havíeu de compartir, Us Exacte. tocava. El regal sempre era compartit si no hi havia. I si només n'hi havia una per la mare i també la compartiu. Però era super secundari, era. Bueno, les roses es queden allà a casa i... Perquè es és de quedaven, totes, de cop es i quedaven a volta. l'armari a dalt amb aigua. Clar, es És que el quedaven dia que la allà... veies i era, hòstia, és negra. Quina és la rosa més estranya que has vist mai a Sant Jordi? Jo les De he color- vist... És que hi ha de Jo tot les he tipus. vist del color de l'art de Sant Martí, de coloraines, i és com... Aviam, entenc que hi ha o sigui, hi ha una cosa a fer que s'ha de posar amb aigua, amb no sé què, amb colorant, bla, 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 ja, però com tu aconsegueixes que tots els colors no s'empapin entre si Jo crec i et que formin un marró... deuen ser roses artificials 100%, vale Molt que pot puguin ser de veritat, però deuen estar més banyades en qualsevol... Però és que químic. ho vaig veure en internet, no estan banyades. Tallen, els hi fan un tall a la tija, els jo què sé, amb 4 colors. I a cada tall que han fet de la tija posen un color diferent amb un alcohol o amb una cosa rara i fa que pugin per la tija fins al pètal. Químics. Exacte. Ja, però existeixen roses roses, roses vermelles i roses grogues. I negres, I blaves. també. Blaves no les he vist mai així al natural, negres no les he vist mai. Jo em vaig veure per algun lloc, Com no siguin les mortes, o però sigui, no he vist no en més. persona, però sí que vaig veure en algun lloc que existien les negres. Que hi havia com 100 només, en tot el món, i que eren un error de la naturalesa. Error entre cometes, però que eren molt especials i que només existien, jo què sé, a l'Índia. Mira, les roses roses a mi m'agraden. A part que és complicat dir rosa rosa, o sigui... La rosa És un nom rosa. per posar-me. Sí. Una rosa rosa. Però a mi m'agrada perquè La no és, rosa no és rosa. el típic Sí, rosa ja ho puc aquest que crida, que és com massa rosa, per així dir-ho. És Sí, com és un un ros suau. rosa fluixet, així que és com, hòstia, de és xiclet, per maco. dir-ho, així com Rosa pastís. xiclet, Sí. I roses tancades o roses
obertes. Uah, a mi m'agraden molt les roses obertes. Obertes. Aquestes que són Sí, així sí. de grans. Aquestes que són així, dos pams Sí. seguits de grans. Bueno, però les tancades potser són les millors, perquè és les que et duren més temps. I Clar, potser també. dius, al juny no, però al maig encara la tens allà que s'està com gairebé morint, però Encara riuen, aguanta tu queda. més, vull dir... Jo les comprava ni obertes ni tancades, com el punt mig de que s'està començant a obrir. punt de cocció. Sí, a mi m'agradava... Jo les comprava per si m'agradaven a vista i les comparava i era com, aquesta està massa oberta, no m'agrada perquè ja se li està caient. Massa tancada tampoc, perquè no li trobo la gràcia. I aleshores com a... O sigui, que la rosa perfecta, ho intentem dibuixar, Vinga, va. seria una rosa oberta, bueno, en aquest cas mig oberta, Exacte. amb l'espiga que no falti Home, i clar. el seu embolcall. I el seu embolcall què hauria de tenir? O sigui, Ha de tenir El llaç de el llacet l'estelada. clàssic el llacet clàssic. i després crec que sempre ha de posar una frase. El que sigui. Frase? Frase. Una frase típica... Una frase. Una frase. Bona diada... Això. Bona diada de Sant Jordi. Punt. O un paper en blanc perquè li escriguis tu el que O també vulguis. això, un paper en blanc, això que deia abans. Vale, i de un paperet aquí t'estimo molt. enganxat. Per tots. Us heu fixat que en un moment hem construït la nostra rosa perfecta? Vale. I ha quedat genial. Apa, Doncs- a quedar-la. Aviam si intentem trobar Anem aquí a roses. la nostra La rosa perfecta. perfecta. I ara escoltarem la secció de la Laia i en Ferran. Endavant! Bueno, ja sabreu que som les noves veus d'aquesta secció de Campixa, no? Qui som una mica així per presentar-nos? Bueno, som sardanistes, no? Sí, Principalment. bàsicament. Estem aquí perquè ens van oferir fer una secció, no? Per compartir una mica la nostra visió, com vivim la cultura popular des del món sardanista. Doncs sí, tal com jo, com diu el Ferran, bueno, és que portem Sí. tota la vida ballant Sí, sí. sardanes. Vull dir, vam començar, doncs, jo potser amb 7 anys, 8 anys, Jo també. 8 anys, i en tinc 17 ara. jo 19, així que imagina't, portem gran part de la nostra vida ballant sardanes. Sí, I senyora. avui que estem aquí doncs, per parlar de Sant Jordi, nosaltres també volem parlar de Sant Jordi, però una mica més enfocat al món de sardana. Bueno, primer que tot felicitem Bueno, el sí, Sant Jordi exacte, i tots sí. els nostres oients. Sí. Primer, això per començar. Exacte, sí, Un bon Sant Jordi, Jordi. gaudiu molt. Exacte, revertiu amor, felicitat i que rebeu una rosa, que rebeu un llibre i que sigueu molt feliços per Sant Jordi. Exacte. Dit això, Vale, dit això. segueix, Laia. Doncs sí, nosaltres, relacionant una mica la sardana amb Sant Jordi, vam pensar que seria una molt bona oportunitat parlar de dones compositores. Ah, exacte. Una mica amb la dinàmica, no?, de buscar un nom a la princesa, perquè ens trobem Exacte. que tots els contes la princesa no té nom. Això no pot ser. Sant Jordi té nom, el drac no, perquè no és un drac, però la princesa jo crec que es mereix un nom. Exacte. He de dir que buscant informació per fer la secció m'ha sorprès molt les poques dones que hi ha La veritat i és la que quantitat de sardanes que jo coneixia, però no les ubicava amb una compositora dona. I tant, no, vull dir... Ha sigut un descobriment fer aquesta secció perquè ens hem trobat amb personatges que són interessantíssims, de veritat, i no coneixíem, ni sabíem que existien, no? Exacte, sí, Bueno, sí. anem a presentar-vos les compositores de sardanes. He de dir que aquesta sardana que haguem d'escoltar la tinc a la meva playlist de sardanes, l'escolto molt i mai havia pensat que era una dona. Ni ho havia pensat, ni m'havia sortit el títol Jo com a... crec que el més interessant d'això que ens acabes de dir és que tens una playlist de sardanes. Tinc una no, playlist de Laia? sardanes. Explica'ns això, Tinc una playlist de sardanes i a casa meva me la fico i ballo. Déu-n'hi-do. Una mica sí bé. Sí, una mica friqui important, però bueno, això som, no? Sí. Jo no tinc cap playlist, però us vinc a Tranquil, parlar... te la passaré. Després us passo el link. Us vinc a parlar de la primera compositora d'avui. La primera és la Montserrat Pujarà i Jiménez. La Montserrat va néixer a Ripoll el 1939. Mal any per néixer. Mal any, perquè, És veritat. com ja sabreu, s'acaba una guerra i comença l'altra. Sobre la seva carrera musical, sobre la seva vida en el món de la composició, bueno, ella, al principi, podríem dir que no sent la música com una vocació, no? No. Renega de la música. Perquè ella, a més, és professora de batxillerat, és bibliotecària, i aleshores la música ho viu com una cosa més, no dedica
el seu màxim esforç i el seu temps a la música. Què passa? Que tot el que fa en la música, el que composa, agrada molt, no? Rep premis, i això acaba fent que es plantegi o comenci a viure la música més com una passió, com una vocació, per dedicar-s'hi realment. I li ha sortit prou bé, perquè se'n coneixen moltes sardanes d'aquesta autora, encara com ja hem dit, no se sap que són d'aquesta autora normalment, per desgràcia. Com per exemple la Plec del Vespre, que ara estic veient aquí. És una sardana, almenys, potser per sardanistes més coneguda, i que tampoc jo no sabia que era d'ella, de la Montserrat. Déu-n'hi-do. Però no té poques, Ja veureu que aquí No té els noms poques. de sardanes els coneix la Laia, que és la de la playlist, perquè jo, si em dius el nom d'una sardana, doncs, com si fos qualsevol altra. Però bueno, No, però després les escoltes i totes et sonen. home, i tant, perquè són anys ballant. Exacte. I, bueno, a nivell d'homenatges, de premis, se li dona la Creu de Sant Jordi fa 2 anys, del 2020, Sí. que és realment un reconeixement a tota aquesta carrera que va tenir. I mai millor que ara, avui Sant Jordi, que parlem de Sant Jordi. Doncs mira, la Creu de Sant Jordi. Exacte. Com ho lliguem tot, Espectacular. Tot pensat. Tot pensat. Passem a la següent, no? Sí. Doncs passem a la següent. Això que hem d'escoltar és un fragment de la sardana Pel mateix camí, de la nostra propera compositora, que és la Pepita Llunell, amb doble L al principi i doble L al final. Un gran petit incís, és que se'm fa molt difícil dir aquest cognom. Hem de dir que això ho havia de dir O això ho havia de Laia. dir jo, però no puc. Em trabo dient el Llunell. Bueno, jo he vingut al rescate. Exacte. Llunell. També he de dir, petit incís, que aquesta sardana no està a la meva playlist. Però quan acabi de gravar això, Home, l'hauries d'afegir. l'afegiré. Vale. Sí. Et perdono, doncs. Doncs sí, la Pepita Llunell, com diu el Ferran, és una dona que va néixer a Sants el 1926 i la seva vida, la veritat, és que és bastant curiosa. Més que res que era una dona molt polifacètica, diria. És a dir, a nivell artístic, no com la Montserrat, que hem dit que era professora i tenia altres professions alhora, ella va dedicar tota la seva vida a l'art. Però no a la sardana des de bon principi. Cal destacar que la seva família no hi havia cap artista, que no li venia de familiars ni res. Però és curiós perquè ella explica en una entrevista, el 2014, que va començar a tocar el piano amb 3 anys, tot i no tenir ningú músic a la seva família, perquè ella anava a Sants, que quan encara era un poble, quan encara no era part de Barcelona, a casa d'una veïna seva que, tant sí com no, li volia ensenyar a tocar el piano. Mira, sembla el meu avi volent que jo prengui belles sardanes, tant sí com no. Igual. Doncs a partir d'aquest moment ja va començar a sentir la passió que l'acompanyaria no només per la música, sinó per l'art en la seva vida. Va entrar ben jove, amb 9 anys, al conservatori, que jo, la veritat és que al·lucino que amb 9 anys doncs sí. pugui entrar gent a fer aquest nivell de música, perquè nosaltres ja ens acostem als 20 i uf. Bueno, ja ens acostem, Ferran, tens 17. Vull dir. Jo sí, jo tinc 19 i vaig intentar aprendre a tocar la guitarra, ho vaig deixar i quan vaig tornar vaig entendre per què ho havia deixat el primer moment. I ho vas tornar a deixar, no? Ho vaig tornar a deixar, exactament. Bueno, jo la guitarra sí que la toco, mira, algo tinc. Bueno, està bé. La Pepita, seguim. I això, què més? Bueno, important, també parlant de Sant Jordi, també ha rebut la Creu de Sant Jordi. El 2013 la va rebre. Correcte. Va rebre la Creu de Sant Jordi el 2013, que és un reconeixement, la veritat, molt merescut per la seva vida. Doncs sí. Primer canvi radical en la seva vida. Canvia la música pel teatre. Després de fer carrera en conservatori, d'aprendre solfeig, d'aprendre piano, d'aprendre cant, s'endinsa al teatre. Amb 19 anys comença a fer, com tu. Sí, com jo. Com jo a l'edat, No canvia tantes coses, ni teatre, ni música... No. Però comença a fer produccions teatrals cada cop a més escala i la veritat és que va esdevenir una artista bastant reconeguda en l'àmbit del teatre. Fent teatre també va conèixer el que seria el seu marit, que també seria el seu enllaç amb el seu futur com a compositora de sardanes, perquè el seu marit era Fèlix Martínez i Comín, que és un altre compositor de sardanes, també relativament conegut. Quan el va conèixer en la seva carrera de teatre, va ser quan va decidir, ja, quan portaven anys de casats, canviar el rumb de la seva carrera artística, deixar el teatre, apartar-lo i dedicar-se a composar sardanes. Li va dir, ei, amor, Fèlix, ensenya'm a composar sardanes. I el Fèlix, que en aquest cas el representaria jo, sí. li va dir,
Oh, i tant, papita. Correcte. I ell explica que treballaven pel dia i per les nits es posaven una horeta o dos a fer classes de composar sardanes. Això és el que aspiro jo, la veritat. Mira, fantàstic, tu. Vida perfecta. I la veritat és que no se li donava gens malament, de composar sardanes. Home, també és una dona que també té bastantes sardanes composades, Sí. molt poques reconegudes, amb el seu Totalment. nom, però sí, buscant té prous. Fet, només dir-te que per aquesta secció jo volia posar una altra sardana, que és la que ella diu que és la seva preferida, de les que ha fet, que es diu Bon dia, amor, però no, ens ha costat molt trobar-la, la veritat, Sí, no l'hem gravada. trobat gravada. I, bueno, hem posat aquesta altra, que és molt maca, pel mateix camí, que la veritat és que ens ha agradat igual. Doncs sí. Seguim? Doncs seguim, anem per la següent. Ferran, estic convençuda que aquesta sardana la coneixes, l'has ballat, Aquesta sí, aquesta sardana a mi m'encanta. i si tinguessis una playlist, estaria a la teva playlist. Correcte. De les sardanes que tindria més amunt a la playlist. Aquesta sardana es diu On sopem aquesta nit. I és de l'Anna Abad i Gilles. On sopes aquesta nit? A casa. A casa? A Bé, casa. Jo també. Poc interessant, Poc Ja està, interessant. vinga, s'ha acabat la secció. La Adéu. pròxima pregunta mentim, vale? Llavors, l'Anna Abad. Què m'expliques de l'Anna Abad? Bueno, l'Anna Abad, el primer que t'explicaré és que és una persona jove, una dona jove. A mi és el que em sembla més important pel fet de que estic fart de la imatge de la sardana per vells. Sí, això és un tema que hauríem de tractar en una següent secció. Sí, però o sigui, la deixem sardana apuntat. no és una cosa de vells, que quedi clar. Nosaltres som joves i ballem sardanes i parlem de sardanes i vivim les sardanes igual que l'Anna Abad. Doncs sí. L'Anna Abad potser una mica més que nosaltres, no? Perquè Home, amb tot el recorregut que porta, m'atreviria a dir que sí. És una gran compositora, anem a dir-ho així. Doncs sí, l'Anna Abad, a més, està fent un gran treball perquè la sardana esdevingui patrimoni de la humanitat. Clar. I això es reflexa en una sardana que composada l'any 2020, que s'anomena Canvi de la UNESCO, que és la sardana que volia ficar jo al principi. Però el Ferran em va dir, Laia, sí, però has escoltat aquesta? Clar. I quan la vaig sentir vaig dir, home, doncs sí, fiquem on sopem aquesta nit. És que és massa per mi. Doncs sí. En fi, va néixer a Tarragona i va ballar com a sardanista, igual que nosaltres, de competició, a la colla Tarragona Dansa. Però l'Anna Abad no només és això. Trajectòria com a compositora comença als 15 anys, quan composa el seu primer musical. A 2017 treu el seu primer disc, que s'anomena Rere els vidres. Més enllà de composar bueno, clar, sardanes, és que no només composa sardanes. és una gran artista, no?, a nivell musical. És cantant, toca a bandes, bueno, de tot. Sí. Ha posat veu a anuncis. La podreu trobar per nom artístic en l'àmbit de cantant, Sí. com Anna Dibori. Anna I la Dibori. veritat és que fa... Doncs sí, us fa ho recomanem. música. Us recomanem que escolteu les seves cançons, És la una veritat. gran cantant, de veritat. Va rebre el segon premi Carles Sabater a la millor cançó per la cançó de Recordar com oblidar. No, bueno, ja el que faltava, no? A Imagina't. sobre premiada. Imagina't. Bueno, la veritat, un personatge admirable i, com ja he dit, el que més admiro és que sigui una persona jove lluitant per la sardana, perquè hi ha Sí. més de les que la gent es pensa i que doni tanta visibilitat a una cosa que ens toca tan de prop, sent la persona que és i amb el reconeixement que Doncs ja hem sí. vist que té, la veritat, a mi, jo ho trobo fantàstic. Sí, la veritat és que estic molt d'acord amb tu. Doncs ja no tenim res més a dir, no?, sobre compositores Doncs no, sardanistes. ja hem parlat de 3 compositores, n'hi ha més, tot i que no gaires més, però n'hi ha més. Us convidem a que busqueu sobre elles, a que conegueu més. Sí. Com acabem aquesta secció? Perquè, clar, buscàvem un nom per la princesa, Clar. però no podem seleccionar un. Que cadascú escolli la princesa que més li ha agradat. I, bueno, us esperem a la següent secció, que serà molt aviat, més aviat del que us espereu. Sí. I esperem que us hagi agradat. Us deixem amb els companys. Exacte, Que ja hem fins la parlat propera. prou vosaltres. Apa, Adeu! bon Sant Jordi. Al pròxim programa intentarem si hem complert el nostre objectiu d'aquest programa. Sabem no. què passes? Ho hem de mirar, ho hem de Jo mirar. crec que sí. Apa, a fer la viu-viu. Adeu! Això és Can Pixa, un podcast de cultura popular creat per Can Galta i la Lira, 2 equipaments situats a Sant Andreu de Palomar, dedicats a la creació, difusió i conservació de la cultura popular. Això és Can Pixa.